Sí, un 25 de novembre més som aquí. I voleu saber qui som? Som aquelles que recordam a totes les que han estat assassinades. Som aquelles que assenyalam el sistema com a còmplice d'aquests feminicidis. Som aquelles que lluitam contra totes les violències que patim pel fet de ser dones en un sistema capitalista, racista i patriarcal. Sabeu qui som? Les que no oblidem, les que assenyalem i visibilitzem. No són morts aïllades, són feminicidis. Són dones a qui la violència masclista ha assassinat. Són dones, germanes, mares, filles, amigues, companyes i veïnes. Són totes elles i som nosaltres. Som la Mònica, la Chiara, la Judit, la Viviana, la Concepción, la Maria Manuela, la Rosa. Som les 1.164 assassinades des del 2010. Sí, som totes elles. Estem cansades de ser números invisibles. Mira'ns, som cada parell de sabates quiet aquí. Són de color vermell i no de sang, sinó de ràbia. Inundem carrers i places. Ens veuràs arreu i ens sabràs a cada cantonada. Perquè ja no estem soles, som moltes, som totes. Mira'ns i ja no ens podràs deixar de veure mai. Perquè som les que enyoram, les que patim i les que morim, però també som les que ens organitzam, que teixim xarxa, que cuidam i sostenim, que acompanyam, que lluitam incansables en una vida quotidiana que ens exclou. Ja estem cansades, mira'ns bé, perquè ja no estaràs mai més tota sola. Avui és 25 de novembre, però sabeu què? No ens maten només el dia 25, ho fan cada dia, cada setmana i cada mes, i nosaltres lluitarem juntes, cada dia, cada setmana i cada mes perquè deixi de passar. Ni una menys, mai més. I saps què? No ens protegirà mai l'Estat, no ens protegirà mai el sistema. Ens protegirem nosaltres. Contra el sistema capitalista, racista i patriarcal, contra la violència masclista. Som feministes, som anticapitalistes i dels països catalans.